Bon dia. Així, Ràdio Popular de la Balarma. Avui anem a fer una entrevista a un mestre d'anglès que ha tret una forma molt revolucionària d'aprendre anglès. Diu que en 10 pastilles un aprèn totalment l'anglès. Bon dia. Bon dia, sí, així és, vaja, jo sense voler-ho ni buscar-ho vaig trobar amb el fet no vaig explicar ara els detalls perquè seria molt llarg, però d'una manera d'aprendre anglès sense estudiar, sense anar a acadèmies ni pagar diners, sense passar per l'escola oficial d'idiomes, en fi, una cosa com si diguérem popular, anar pel carrer. I el meu mètode consisteix, he deixat aquí la prova, resumint, vostè o aquell que vulgui aprendre anglès es pren una pastilla d'aquestes i el dia següent de matí, segons la numeració de la pastilla, pot prendre els verbs. Per exemple, esta te la prens per la nit i al dematí ja parles tots els verbs en anglès millor que en valencià. Esta altra és per als adjectius. Adjectius i a més adjectius fantàstics, que ni tu mateix els coneixes. I esta és per als substantius. Després esta ja és per les frases fetes, en fi, vull dir que n'hi ha arreglo per qualsevol cosa relacionada amb l'anglès. Molt bé, això el que passa és que sembla que siga massa com una presa de pèl, perquè clar, dius, bueno, pastilles tan grans no seran tòxiques, estan homologades, a uno pot agarrar-li diarrea, no sé, anar de cagaleres. Això està molt És que això no serà una cosa de Monsanto? Monsanto no té res que veure, ni vullem que tingui res que veure amb nosaltres. Això és una cosa pràcticament, teòricament, de la manera que vostè vulgui, natural, feta en herbes de la Serra Rossa, en herbes de la Mariola, en herbes del Benicadell, que, com vostè sabrà, són les muntanyes on més herbes i més varietat d'herbes n'hi ha de tota Europa. Sí. De fet, tots els botànics europeus passen per així, europeus, nord-americans, si és que n'hi ha, perquè ja vivim en un lloc privilegiat. I això està basat en una recepta antiga de l'àvia, revesàvia, de gent que ha continuat fent de la tradició familiar aquestes coses. Ja no per a l'anglès. Hi ha pastilles que serveixen per al xinès, per al wahiri, altres per al magrebí, no recordo ara el nom exacte, per a l'alemany, en fi, ja per tots els idiomes. En concret, per l'anglès, aquestes són així del color aquest, per diguem la color de la mà. L'estre de la mànega, entre França i Anglaterra, té un color així. Són pastilles que estan basades, a banda dels components, en, com si diguem, una impregnació o una substitució, no m'hi agrada exactament la paraula, però dir que el color és el que li dona la marca per a que vostè se la plega per la nit i al matí següent obtingui aquests resultats que no s'ha obtingut ningú encara, ni les millors acadèmies del món. És interessant, però parlem ara de preus. Vostè dia que en 10 pastilles, i què és el que valen les 10 pastilles? I on podem trobar-les, clar, perquè això en les farmàcies no crec que ho venguen. Sí, no, les farmàcies no ho venen perquè no valen, perquè això tots són monopolis, però bé, acabaran venint. Digue'm preu. Preu. El preu és barat. És barat perquè, clar, jo li respondria amb una altra pregunta. Què val aprendre anglès durant 3 anys en qualsevol acadèmia o qualsevol escola oficial? Quants diners val? Home, dependix el mestre. N'hi ha mestres... Estem parlant d'escoles oficials d'idiomes i... Molt cares, clar. Aleshores,
Aquesta pastilla, per exemple, per als verbs, són 10 euros. Una pastilla i vostè se sap tots els versos anglesos, És a dir, per davant, per darrere... concretant 10 pastilles a 10 euros, 100 euros. I en 100 euros acaba parlant uno com si estiguera en... Millor que Shakespeare, millor que Shakespeare. Bueno, pues... la reina d'Anglaterra. Moltes gràcies per haver vingut així a Ràdio Popular de la Balarma a informar-nos d'una cosa com aquestes. Vale, i ara anem a posar música. Ara anem a posar una cançó de, a veure, per exemple, de Pep Jimeno Botifarra. Vale.